aprofundim una mica més amb el Medibank, acompanyeu-me amb aquest segon tutorial. Us presento les eines de selecció, són aquestes que tenim aquí al costat a l'esquerra, i per fer-ho, primer de tot obrirem una imatge, importarem una imatge, i intentaré anar explicant una miqueta per què serviria cada una d'aquestes. Fixeu-vos, en aquesta podem fer seleccions geomètriques com rectangles, quadrats, el·lipses, o fins i tot podríem seleccionar polígons, i això ens serviria, per exemple, per a aquestes formes que són geomètriques i cada vegada que anem a un dels vèrtexs i cliquem ens genera un segment. Quan arribem al final fem doble clic i ja tenim la selecció feta. Per què ens pot servir això? Doncs, per exemple, per colorejar, tenint en compte que sempre tot el que pinti només afectarà a l'interior de la selecció, per exemple. O bé, també podria servir per aplicar algun filtre i fer que aquest filtre només afecti de manera selectiva el que hi ha dins de la selecció. Per exemple, en aquest cas, podríem canviar-li el color, fer un color una miqueta diferent. Veieu? Molt bé. Per deseleccionar podem anar al menú de la selecció i fer quitar selecció o directament fer Ctrl D. A partir d'ara farem Ctrl D. Una altra cosa que podríem fer és utilitzar l'eina lliure de selecció. Amb aquesta eina les seleccions són més orgàniques. O podríem seleccionar per colors. Si cliquem un color amb la vareta màgica, en funció de la tolerància que tingui, ens farà una selecció més acurada o menys. Per exemple, en aquest cas ens ha servit, però si restringíssim la tolerància, veiem que comença a tenir alguns problemes. Per tant, hem de jugar una miqueta amb aquest factor per millorar una mica la nostra selecció. En aquest cas, també podríem utilitzar aquesta eina amb aquest filtre per canviar el color del panet, per exemple, i fer un panet així una mica surrealista. Molt bé, i ens queden només aquestes dues eines de selecció que per mi són les més especials i les que ens serviran millor per fer coses complexes, seleccions complexes, ja que podem utilitzar aquest llapis per seleccionar zones complicades i per intentar amb la goma i amb el llapis anar polint i suavitzant les nostres seleccions. D'aquesta manera podem ser molt precisos a l'hora de fer segons quin tipus de tasca o de retoc fotogràfic, el que sigui. Si pel que sigui m'he passat, puc tornar a recuperar l'eina anterior i torno a pintar el tros que m'he deixat. D'acord? D'aquesta manera podem aconseguir una selecció molt acurada. Recordeu que amb el navegador podem fer un zoom i així ens acostem més i més a la zona que estem treballant i d'aquesta manera ho veiem molt millor. D'acord? Bé. Quan tenim la selecció feta, podem tornar endarrere per veure una miqueta més bé, quan tenim la selecció feta del rovell de l'ou amb una miqueta més de blanc, això sí, podem copiar i enganxar i ens genera una capa a part on ens ha agafat només el rovell de l'ou. Bé, estem aquí, desfem la selecció i ja hem vist aquests 4 components. Un petit comentari respecte a totes les eines de selecció és que podem seleccionar zones que estiguin de costat o zones diferents utilitzant les majúscules. Fixeu-vos que ens surt un més i per tant podríem fer seleccions complexes de diferents zones del text, combinar-les, per exemple. Amb aquest més podem seleccionar altres zones del dibuix i per tant podem fer copiar i enganxar amb una altra capa i fixeu-vos, ens ha copiat tot el que nosaltres li hem dit que ens copiés amb una altra capa. D'acord? Amb la majúscula podem aconseguir aquesta selecció múltiple de diferents capes i
Si el que volem és treure alguna de les parts, per exemple, podríem fer amb el control, ens surt el menys, i per tant podríem restar la selecció, a veure si podem fer d'alguna manera que ens vegi millor. Per exemple, seleccionem el panet, amb el més podem dir-li que ens agafi també aquest color, però en canvi aquest no, o que ens el tregui amb el control. En aquest cas no ens ha anat massa bé, però amb el més sí que podem seleccionar diferents zones. Amb el menys podríem, per exemple, dir-li aquesta part no la vull. Llavors, sempre ens queda una mica de brutícia que podem polir amb el menys. Traiem aquesta part de la selecció. Bé, fins aquí hem pogut veure les eines de selecció, totes les seves possibilitats, i la veritat és que les hem de dominar per poder dominar una miqueta bé aquest programa. Si voleu aprendre'n més del Medibank, seguiu amb nosaltres amb els propers tutorials i aprofundirem una miqueta més en tot això. Vinga, a reveure!